Amb aquest vídeo intentarem explicar com podeu portar control dels dies que heu de venir a treballar en funció del vostre contracte i de les modificacions que aquest vagi patint en funció de les que aneu signant, aquestes modificacions horàries que aneu signant, no? Ampliacions, bàsicament. El primer que farem serà anar al nostre IMA6, clicar sobre el nostre nom, anar a contractes i us sortirà una mena de pantalla com aquesta on surt un desplegable de tots els contractes que heu anat tenint al llarg de la vostra vida laboral al PSMAR. Agafarem com a exemple aquest contracte d'aquí, del 31 de març del 2022 al 29 de setembre del 2022, que veiem que ha tingut diverses modificacions horàries, i agafarem com a exemple aquesta que tenim en vermell, que és la modificació horària del 3 de juny. D'acord? Si cliquéssim aquí sobre, se'ns obriria aquest full de contracte, on ens detalla la jornada de treball d'aquest contracte, que en aquest cas és de 16 hores, i la durada, que és del 31 de març fins al 29 de setembre del 2022, d'acord? Però el que volem, hem dit, és saber el mes de juny, que té aquesta modificació horària. El resta ja és de maig i de juliol, o sigui, només té una modificació horària al juny, que si cliquéssim a sobre se'ns obriria aquesta pantalla i veuríem que té una ampliació, en aquest cas a 32 hores setmanals durant 7 dies, que van del 3 de juny fins al 9 de juny. Com podem saber si realment hem vingut els dies que ens toquen venir a treballar amb aquest contracte de base durant 23 dies amb un contracte de 16 hores de jornada i 7 dies amb un contracte de 32 hores de jornada? Doncs molt fàcil. Simplement haurem de posar aquí, hem vist que l'ampliació era a 32 hores i que del 3 al 9 van 7 dies. Doncs aquí ens diu les hores que hem de venir a treballar durant aquests 7 dies amb un contracte de 32 hores, que són 25,10. Doncs posaríem aquí aquest 25,10. Vale? I la resta de dies, que fins als 30 dies de juny són 23, posaríem 23 dies i la jornada hem dit que eren 16 hores, doncs 16 hores. I ens surt que hauríem de treballar 41,23 dies. Doncs el posem aquí. I aleshores tenim la xifra de 66 hores totals al mes de juny. Això que hem fet en el mes de juny ho haurem de fer amb la resta de mesos de l'any. I aquí ens sortirà una xifra total de tot l'any. Agafem com a exemple que, imagineu, un cop fet tot l'any, ens surt una xifra de 1.200 hores. Com sabem si realment haurem fet aquestes 1.200 hores reals treballades? Doncs per això anirem a aquest altre Excel i es tractarà d'anar omplint els dies que hem vingut a treballar amb les 7 hores i quart. Imaginem que el 12 hem vingut a treballar, que el 16 hem vingut a treballar, de gener, que a febrer hem vingut el 17 a treballar i el 21, vale? Per exemple. El propi Excel ja ens va donant les xifres totals. Aquí 14 hores 30, aquí 14 hores 30 i aquí el total de tot l'any. Un cop omplert tots els mesos, tots els dies que has vingut a treballar, aquí et sortirà una xifra total que ha de ser el més similar possible a aquesta xifra d'aquí. Si veiem que la xifra que ens surt aquí és inferior, doncs perfecte, perquè hem treballat menys del que ens corresponia per contracte. Si és superior és quan haurem de reclamar a l'empresa que ens torni aquests dies. Si són dies, si són menys de 7 hores no val la pena reclamar, però si és a partir de 7 hores entenem que s'hauria de reclamar. Esperem que aquest vídeo us hagi resultat útil. Per qualsevol dubte, poseu-vos en contacte amb FTCI DGT. Salutacions!